125 aniversario del Colegio Oficial de Agentes de Aduanas y Representantes Aduaneros de Barcelona. ¿Qué representa, Antonio, esta fiesta que habéis reconocido, habéis agradecido a la sociedad? Bueno, la verdad es que, como bien dices, un colectivo que cumple 125 años, pues es un momento para celebrar, ¿no? Y además lo hemos celebrado con toda la comunidad portuaria, porque aquí había, pues estaba el Puerto Barcelona, estaba la aduana, son los que más interactuamos, ha venido el consorcio de la zona franca, transitarios, agentes de aduanas, estibadores, consignatarios. Bueno, era una fiesta logística que nos ha acompañado en nuestro 125 aniversario. Hombre, 125 años son muchos años y estoy orgulloso de poder presidir esta gran institución que ha dado servicio a la sociedad, a la logística, a la aduana y al comercio durante tantos años y además con mucha categoría. Para mí ha sido una gran ilusión poderlo celebrar y la verdad espero que todo el mundo lo haya pasado bien en este evento y que es un agradecimiento del colegio a la comunidad portuaria por todos los años que llevamos pues trabajando en común, ¿no? Me recuerdan mis comienzos en el Colegio de Agentes de Aduanas de Barcelona, cuando estábamos en la casa de aquí enfrente, en el local aquí enfrente de la lonja, en la calle Isabel II, teníamos el Colegio de Agentes. Y después fue creciendo, nos pasamos a la Avenida Drassanes, y después de la Avenida Drassanes ya cambiamos de local a la actual y en la calle Diputación. Y son mis años de presidente que tuvimos grandes cambios, no solo en la aduana, sino en la manera de trabajar con la informática. Bueno, el col·legi ha complert el 125 més 2, perquè desgraciadament amb el tema del Covid vam haver d'aplaçar la celebració. D'aquests 125, que cap la satisfacció de dir que jo, primer a temps parcial, després a temps total, em porto 55 en el col·legi. Una fita, crec, considero que és de les importants, i han hagut molts, molts, molts canvis, però els agents de duanes sempre hem superat tots els canvis que ens han aportat, hem sortit i hem seguit endavant i esperem seguir fent-ho durant molts anys més. Com a president del Port de Barcelona estic molt content de poder assistir a aquesta celebració del Col·legi d'Agents de Duanes i Representants de Duanes, aquest 125è aniversari, 125 més 2, perquè no el vam poder celebrar quan tocava, i ho celebrem avui. Estem una nodrida de representació de la comunitat portuària, també de les institucions, però sobretot, ara parlàvem amb el president del col·legi, l'amic Antonio Llobet, que ell se sent molt representat i molt lligat al Port de Barcelona. I és per això que jo estic molt honorat de poder ser-hi i de poder també adreçar una paraula a aquest col·lectiu tan important per la cadena logística. Els agents de duanes són absolutament imprescindibles perquè tot això funcioni i funcioni bé. Són un membre molt actiu de la comunitat portuària, molt involucrat sempre amb tot el que ha estat la innovació, amb tot el que ha estat la participació, amb temes com el Consell Rector, les missions empresarials, i avui els hi volem fer un bon homenatge. No, la veritat és que és una fita històrica, no? 125 anys no és poca cosa i és una història que té a veure amb l'economia, que té a veure amb el comerç, que té a veure en el funcionament del món i també de la cadena de subministrament i de tot plegat. Per tant, molt satisfets d'estar justament en aquesta festa d'aquests 125 anys de duanes. Celebrar 125 anys, la veritat és que et porta una història molt llarga i tota la transformació d'aquest sector, que és molt important, i que una festa com aquesta demostra que hi ha molta professionalitat. Bueno, a mi, bàsicament, em vincula amb els meus quasi 8 anys de president del Port de Barcelona, que és quan realment he viscut molt de prop tot el sector i l'activitat dels agents de duanes, i per tant és una de les potes a la comunitat portuària que per mi durant tot aquest període sempre ha sigut un dels principals, per no dir el principal, motor de l'activitat en el port. No? Moltes gràcies. Muchísimos recuerdos y maravillosos todos, o sea que... Sí, bueno, es una satisfacción que nos inviten a un acto como este. Venimos de Alicante y de Valencia y muy agradecidos al Colegio de Barcelona. Le felicitamos y nos congratulamos que todos los colegios vamos a cumplir 100 años en breve. Bé, és un acte importantíssim avui, 125 anys no es fan cada dia, i 125 anys un col·legi que forma part d'aquesta gran comunitat marítim portuària de Barcelona, on la seva feina, la seva tasca és importantíssima
perquè els vaixells, perquè puguin arribar, puguin carregar, descarregar, fer-ho sempre amb la normativa, o sigui, d'alguna forma estem parlant d'una entitat ja més que centenària i que per molts anys, perquè puguin seguir durant molt temps aquí a Barcelona fent la seva important tasca. De la República Dominicana a Barcelona para celebrar el 125 aniversario, porque lo he invitado más que un presidente, un amigo. Muchas gracias. Verdaderamente es para mí un alto honor estar celebrando con mis colegas de Barcelona este evento, un evento que verdaderamente marca un, vamos a decir, una diferencia a nivel mundial, porque no todas las asociaciones pueden decir que han cumplido 125 años. El hecho de estar en Barcelona conlleva que nosotros analicemos que la neologística y el quehacer como agente de aduana es un elemento multinacional y a la vez universal. Verdaderamente me siento halagado de poder estar en la madre patria, como le llamamos en Latinoamérica, a España, y fundamentalmente en una tierra tan hermosa como lo es Barcelona. Bueno, estic encantadíssim. Nosaltres també som associació de representació aduanera, o sigui, tenim una cosa en comú, i m'alegro molt doncs, per lo que és el COACAP, la seva història, que és una cosa molt propera a nosaltres. Bueno, para nuestra empresa es mucho. Tenemos oficina en Barcelona que tenemos que desarrollar a nivel de aduanas, y este evento de participar en este aniversario para nosotros es muy importante. Después de 2 años de pausa de COVID, ahora con complicaciones y guerra entre Rusia y Ucrania, llevamos muchos nuevos proyectos, y para desarrollar, claro, este evento para nosotros es muy importante. A veure, jo penso que la història de la comunitat portuària és una història que va lligada amb una sèrie d'entitats que es necessiten les unes a les altres. No es pot entendre el port sense totes les entitats que el formen. I realment, 125 anys de tradició, de feina dels agents de duana, doncs marquen història, i això en conjunt amb les altres. El port de Barcelona té molta història, les seves entitats també. I el felicitem de tot cor. Estic molt content d'assistir a aquest 125 aniversari dels agents de duanes. Moltes felicitats. És una forma molt entranyable de demostrar que estem aquí, que som empresaris, que som agents de duanes i que estem contribuint a que vagi endavant el comerç. I ens sentim, quan veiem això, solidaris, amb tots plegats. Sí, senyor, 125 de duanes que nosaltres, empreses massiques, ho hem viscut molt. Realment és una professió apassionant, i la friolera de 125 anys jo crec que mereixen, en un marc com aquest, tenir la distinció, no? Encantades de veure tantes cares agradables i compartir moments molt especials amb un col·lectiu tan representatiu com és el Col·legi de Duana. Doncs bé, la veritat és que molt contenta de venir, de que se'n recordin també de nosaltres, perquè tots formem un equip. El món del marítim, del shipping, de l'air i tot plegat, som tots junts, consignataris, naviers, naviliers, els agents de duanes, transitaris, som una gran família, i estic molt contenta de que, bueno, que fem aquesta festa. És molt maco. Sí, 125 anys, i felicitar el col·legi i felicitar tots els associats que estem allí posats. I nosaltres, com a representants de Comay Ribas, que quasi portem 100 anys, pues, un plaer acompanyar-los. Hola, buenas noches. Hace pocos días celebraban ustedes 10 años de Hasidro Best. Hoy, 125 años de las aduanas. ¿Se mueve el oleaje en el puerto? Bueno, sí, el sector tiene ganas de festejar, y justo este año coincide muchos centenarios, este caso 125, nuestro caso 10 años. Y bueno, luego la pandemia, la gente quiere celebrar cosas, ¿no? Y bueno, enhorabuena a los aduaneros, que por estos años trabajando, un oficio duro que se ha vuelto cada vez más complejo, pero que sacan el tema adelante.